Em fas por? Et vaig dir inquieta. No et preocupis, vas respondre amb un filet de veu. Vas agafar la mà amb la teva tan petita i la vas acostar al teu pit per si sentia el teu cor. No batega, ja no fa mal. Vols ser com jo? Si és així, endavant, lliura'm el teu òrgan, que jo el parteixo en dos. Et vaig mirar fixament i vaig pensar, per què no? Vaig assentir amb el cap i em vaig agenollar en un racó. Vaig deixar que el pit m'obrís encara que amb molt de dolor. Oh, què és això? Ella va exclamar. I és que tenia les mans als trossos del que va ser el meu cor. Això ja està trencat. Per què segueixes sentint dolor? Ah, calla, ja veig, el segueixes cosint. Per què perds la raó? No veus que així només pateixes més? No intentis arreglar una cosa trencada perquè només ho empitjoraràs. No puc evitar-ho, petita, jo encara l'estimo, així que el segueixo armant amb peces i records i una mica de mel. Així, si és dolç, no hi ha tanta amargor, perquè el desastre i la lluita m'han fet pitjor. Continuo tenint esperança i per això l'arreglo amb trossos de gelada. També faig servir fil vermell, el del destí, per si així ell m'atrapa. La nena es desespera, em mira amb menyspreu i em dóna l'esquena. Així no podràs seguir endavant, ja veuràs, espera un instant. La miro allunyar-se a mi i potser una mica culpable em sento. He perdut l'ocasió de deixar de reviure els records, la veu i el seu talent. Però bé, què vols que et digui? Encara l'estimo i fins que segueixi. Només em queda aguantar fins que rebenti. I qui sap si serà aviat o a deshora.